La setmana passada es van presentar els nominats als Premis Gaudí, els premis que atorga l'Acadèmia de Cinema Català. Els del cinematògraf vàrem anar fins a la Pedrera per conèixer els nominats i fer una mica el xafarder. I el primer que vam veure van ser moltes càmeres, sobretot de TV3, la teva, que és el principal patrocinador de la gala de premis, que celebraran el proper 1 de febrer. I també molta gent, periodistes i membres de la indústria audiovisual catalana, tots expectants per conèixer els nominats a aquesta segona edició dels Premis Gaudí. Els nominats al millor so són... Els actors Sílvia Bel i David Selves van ser els encarregats de donar a conèixer els nominats en les 22 categories presentades, 3 més que l'any anterior. Cal destacar l'augment de pel·lícules rodades en llengua catalana, un fet que demostra la bona salut de la indústria a casa nostra. Extrems, de Bel Folk i Joan Riedberg, produïda per Animal Films, Riedberg and Folk Produccions Audiovisuals i Televisió de Catalunya. Home, aquest any hi ha una valoració molt positiva des del meu punt de vista, que és que els cineastes del nostre país comencen a tenir en compte o a tractar com a plat de primera taula el cinema en llengua catalana. L'any passat hi havia 4 pel·lícules en versió original catalana, aquest any n'han competit 15 i moltes d'elles estan entre els premiats. Això vol dir que el cinema en llengua catalana ens el comencem a creure, comencem a apostar-hi i els espectadors ja estan responent també. Trash, la primera pel·lícula en solitari del jove director Carles Torres, és la que compta amb més nominacions. Un total de 13, incloses les de millor pel·lícula en llengua catalana, millor director i fins a 5 nominacions en apartats interpretatius. Darrere de Trash hi trobem Extrems, de Bel Folk i Joan Riedberg, i The Frost, el Gebre, de Ferran Audí, cadascuna amb 11 nominacions. Extrems competirà també en l'apartat de millor pel·lícula en llengua catalana i direcció, i The Frost en el de pel·lícula en llengua no catalana. Precisament, entre els assistents a aquesta lectura de nominats hi havia l'actor Fermí Reixac, nominat en l'apartat d'interpretació secundària per The Frost. Tenint en compte que en l'obra d'Ibsen aquest personatge era un gos, en Fermí està més que content amb la seva conversió a humà i amb la nominació als Premis Gaudí. El personatge el que era un gos, saps? Perquè originalment a la pel·lícula no existeix, és un gos. I el Ferran va tenir l'idea de convertir-ho, que és una persona carn i ossos. Una altra vegada també la Bibi m'ho deia, i diu, és que un director que demani un actor de fer de gos, i em trobo que té bastanta barra, però que a sobre l'actor ho accepti, encara té més barra. D'altres pel·lícules destacades en aquest repartiment de nominacions són Petit Indi i 3 dies amb la família. La cinta de Marc Retxa opta a la millor direcció, però no competirà en l'apartat de millor pel·lícula. I 3 dies amb la família es troba entre les 4 seleccionades a millor pel·lícula en llengua catalana, i en aquest cas, Marc Coll sí que opta a la millor directora. Més curiós és el cas de Vós, versió original subtitulada. La pel·lícula de Cesc Gai només té una única nominació en l'apartat de millor pel·lícula en llengua catalana. Sorprèn que s'hagin ignorat els seus 4 intèrprets o alguns apartats secundaris destacats com la direcció artística o la fotografia. Un dels comentaris més repetits durant l'acte de nominacions als Premis Gaudí va ser l'oblit de l'Acadèmia Espanyola cap a les pel·lícules catalanes pels Goya d'aquest any. Joel Joan hi va treure importància. Que el cinema espanyol és molt ampli, produeix moltes pel·lícules l'any i molt diverses, i és lògic que els Goya es combrin cap als èxits més majoritaris a nivell estatal. Sí, això digue-li al jutge. Quan es produeix una pel·lícula catalana i va a Madrid, li costa fer taquilla allà. Vull dir, és lògic, no em sembla que no estigui... Em sembla que entra dins de la lògica del cost social de cada una de les acadèmies i cadascú mira una mica pels seus. Els Premis Gaudí s'hi han presentat 91 produccions, de les quals se n'han nominat 34 en les 22 categories que formen els premis. Aquest gran nombre de films són un reflexe de l'activitat que hi ha actualment a la indústria audiovisual catalana.
Sí, i ara el que hem de fer és que aquesta indústria que està motivada per treballar i que té ganes de fer coses i de fer coses diferents arribi al públic. I els Premis Gaudí i l'Acadèmia estan per això, per apropar l'espectador català al productor i al cineasta català. Molt sovint les nostres produccions ens queden més llunyanes a nivell de mitjans, a nivell de coneixença dels productes que fem, que les produccions de Leonardo DiCaprio i de la Juliette Binoche, per dir algú. I els nostres propis creadors en desconeixem molt què és el que estan fent. Per tant, sí, el sector està inquiet, el sector està amb ganes de millorar, està amb ganes d'arribar al món, i dos, l'Acadèmia, a través d'aquests premis, apropa aquestes produccions als nostres espectadors i ens explica una mica qui és la gent que fa cinema en el nostre país. Li vam demanar al president de l'Acadèmia del Cine Català que ens avancés qui serien els presentadors de la gala dels Premis Gaudí i que ens desvetllés alguns secrets dels preparatius. Prepareu-vos perquè serà passada per aigua. És sorpresa qui la presenta, però el que puc dir és que serà la primera gala aquàtica de la història de la televisió i que estarà plena de sorpreses, moltes sorpreses. Aquàtica. Aquàtica com l'Esther Williams i aquàtica. Aquàtica vol dir aquàtica, vol dir sí, aquàtica. També vam aprofitar aquest acte per preguntar-li a Joel Joan sobre la llei del cinema català, aprovada just un dia abans de presentar les nominacions als Gaudí. Joan ens ho va explicar amb una estranya metàfora i després va animar a distribuïdors i exhibidors a prendre's aquesta llei com un repte il·lusionant. L'hora ja ha arribat de clavar les dents a la poma amarga. Tot canvi crea un estrès. Jo me'n recordo quan la gent passejava els seus gossos fa 15 anys enrere i no recollia les caques. Començar-les a recollir el que tenia gos no va ser fàcil. No va ser fàcil perquè la caca del teu gos t'havies d'ajupir, agafar el paper, el cagarro i me n'anaves. Ara, actualment, quan veiem un senyor que té gos i no recull la caca del seu gos, ens sembla indigne, ens sembla. Però va costar un temps d'adaptació anar recollint. No sé per què faig aquest paral·lelisme tan escatològic, disculpeu-me, però en tot cas el que està clar és que tot canvi costa i és obvi, després de tants anys de fer cinema, d'exhibir cinema amb una sola llengua, de tantíssims anys, és obvi que això crea un pànic escènic en els distribuïdors i que es queixin. El que passa és que jo intentaria donar-li la volta a això, ser positiu i veure-ho com un repte perquè més espectadors, tots aquells que ens sentíem exclosos, per exemple, quan anàvem al cinema, i per què pebrots no puc llegir una pel·lícula subtitulada en català perquè sempre ha de ser en castellà, doncs ho veuria com un repte per portar més gent al cinema. Si Catalunya és un dels llocs d'Europa on més es consumeix cinema, no deixarà de ser-ho perquè la gent l'escolti en un altre idioma que no sigui l'habitual i, a més un idioma on el 99% de la població domina a la perfecció. No deixarem d'anar al cinema per això. Per acabar el reportatge, farem allò tan lleig de fer les nostres pròpies nominacions. En l'apartat de millor pel·lícula de parla no catalana, però produïda a Catalunya, hi trobem a faltar Rec 2. La pel·lícula de Jaume Balagueró i Paco Plaza té 4 nominacions, però cap en els apartats principals. La seva capacitat per sorprendre'ns de nou i la posada en escena amb diverses càmeres subjectives es mereixia, com a mínim, una nominació en l'apartat de millor direcció. No podemos seguir mintiendo. També trobem a faltar més nominacions per l'excel·lent pel·lícula d'Isaki La Cuesta Los Condenados, que només té opcions en un apartat, el de pel·lícula en llengua no catalana. Però això és el que han decidit els acadèmics, i ara la decisió final la coneixerem el proper dia 1 de febrer. Ens posarem tots al banyador.